Vulgui o no vulgui, camino, trenco murs, o són ells qui esbotzen la meva vida. Allà hi som tots i totes, passa a passa. A les palpentes segueixo el fil de llum esbarladís que esporneja i que em mena lluny on no toqui de peus a terra. I enmig de la trencadissa em torno a aixecar, guiat pel cor. Fuetejat pel revolt de la incertesa, passejo pels marges del camí. I travesso valls fondes, fins a gaudir de la blancor bruta trepitjada per altres caminants que em fan de guia. I el fil de llum segueix cridant, a cau d'orella, i en el desori del món, allà m'aturo, allà resta amb mi. M'enlaira i em sacseja, i esclata com un cor que bombeja una sola veu, la comunitat. Al final, les roques costerudes que em porten al cim són com mans que aixopluguen i m'empenyen a la fita a trobar la vida al meu cimal.